sigui que no us pregueu gaire, els sonets ens distrauem, Sisplau, controleu el desig irrefrenable de desembolicar caramels. Si no us agrada l'espectacle, sisplau, no marxeu. Això els actors ens deprimeix molt. I sisplau, no tossiu. Fareu mal el film gratuït. Tingueu respecte per l'autor, sisplau, i no tossiu. No feu què? Encara frase que no heu entès. Encara que us perdeu i que no entengueu res, tampoc demostrareu així el vostre interès, doncs no. Per tant, però abans...
queda inaugurat el Teatre Gaudí Barcelona.